Doncs sí, amics. Avui és l'últim programa. Ja ens sap greu, ja. Ja hi estàvem fets, això de veure'ns cada setmana. Però, esclar, tot s'acaba. I el digui-digui també. Els felicito per aquest programa tan divertit, original i ben fet. Un fervent admirador. Home, moltes gràcies. Això és un detall que sempre s'agraeix. Doncs, com els deia, avui fem l'últim programa. Serà una mica diferent dels altres. Carai. Rebin aquest ram en mostra del nostre agraïment. Els felicitem de tot cor. Una colla de televidents. Aquest programa és meravellós. Una fan. Gràcies, amics. Moltes gràcies. M'estic emocionant. De veritat que això sí que no ens ho esperàvem. Bé, doncs, en aquest programa veuran un breu recull dels moments més importants de la nostra sèrie. Dels moments més decisius de la història d'en Miquel. Realment no sé què dir. Vegin el programa. No puc dir res. Estimats pares, a la vostra última carta em pregunteu què he decidit. Aviat farà un any que vaig arribar a Catalunya. I teniu raó. Potser és hora que prengui una decisió definida sobre el meu futur. Tal com us he dit alguna vegada, al principi vaig estar a punt unes quantes vegades d'omplir les maletes i tornar a Veneçuela. Encara recordo el meu desconcert el dia que vaig arribar a la casa on visc. Doncs ja sap que a partir d'ara, casa meva és casa seva. Ai, pobre noi. Ell aquí i la seva família tan lluny, allà, a l'Argentina. A l'Argentina? No, vostè deu voler dir Veneçuela. Però que no és d'Argentina, vostè? No, jo sóc de Veneçuela. Els meus pares viuen a Veneçuela i jo vaig néixer a Veneçuela. Ai, potser sí que m'havia dit Veneçuela la seva tieta Assumpta. És que jo no tinc gaire memòria pels llocs, sap? I a quin lloc? A quin lloc? Sí, de quin lloc és exactament. Vull dir, a quin lloc va néixer? A Caracas. Jo vaig néixer a Caracas i els meus pares viuen a Caracas. I digui'm, Miquel, vostè quina edat té? 24 anys. I sempre ha viscut a Amèrica? Sí, fins ara sempre havia viscut a Amèrica. Doncs, en canvi, he viscut tota la vida aquí. Jo sóc de Barcelona, sap? Vaig néixer en aquesta casa i sempre he viscut aquí. I ara sóc la propietària. Bé, doncs, el deixo. Recordi l'adreça. Avinguda del Desastre, d'Anual número 13, segon pis, primera porta. Tothom en diu l'Avinguda del Desastre, que és més curt. Molt bon barri. La casa té soterrani, planta baixa, hi ha una botiga, entresòl, principal, 2 pisos i àtic. Entresòl i principal no són pisos? És clar que són pisos. Pobre fill, ve d'Amèrica. El pis principal és el meu, per això és el principal. Jo sóc la propietària, sap? Però per 3 nois joves aquest segon pis està molt bé. 3? Antoni, l'Alfonso i vostè. Tant l'Alfonso com Antoni són molt simpàtics. Vostè no ho és perquè no parla. Doncs els seus companys són uns pocavergonyes molt macos. L'un és mallorquí, l'altre és de fora, andalús. D'Andalusia, sap on vull dir? Em sembla que sí. Ai, aquell d'Andalusia i ara un altre que arriba d'Amèrica. Quina llàstima que em fan. El mallorquí té una moto i l'andalús té una nòvia gelosa. I vostè ja té la clau? No, la tinc jo. Què fa, home, sense clau? Me'n vaig. Ara ja ens coneixem. Aquí té una mare i una propietària. Visc al principal. Aquest pis no és tan bo com el meu, no. Vostè de caràcter és introvertit, oi? Pobre noi, pobre noi. Esclar, d'Amèrica,
On m'he ficat? Realment la senyora Mercè és un número. Però finalment, i no em pregunteu com, li he arribat a trobar la gràcia. És clar que, més que amb ella, que també, amb qui jo havia de conviure era amb aquell Alfonso i aquell Toni que ja m'havia anunciat. Són un parell de subjectes perillosos. Viuen prenent-se el pèl mútuament i prenent-lo als pobres que tenen al costat. Molt sovint, aquest pobre he estat jo. Però en el fons són bona gent. I també t'ajuden quan ho necessites. A vegades, fins i tot, quan no els necessites per res. Al final, i contra tota previsió, resulta que es van fer bons amics. I ells no són els únics. També he fet d'altres coneixences encara més agradables i que, diríem, m'han ajudat a veure millor els aspectes positius. Havia de passar. Déu meu, s'ha fet mal? No. Segur que no. Esperi que l'ajudo. Em sembla que no està bé. Vol que anem al dispensari? Aquí a prop hi ha un dispensari, o a urgències, o a l'hospital, si vol. No. Oh, no. Una sabateria. On hi ha una sabateria? Sí, n'hi deu haver alguna no gaire lluny d'aquí. Li acompanyo al cotxe. I un estanc. Vull segells i una bústia. Aquí ho diu. Secció de sabateria. És dalt, a la segona planta. Hem de pujar. Sí, amunt, però tranquil, hi ha l'escala mecànica. Ah, sí? No ets d'aquí, tu? No. Ets molt amable. Has tingut amb mi una gran paciència. El que ens ha passat podia ser molt gros. Et podia matar. El meu pobre cotxe tacat de sang. Hola. Tu què fas aquí? I tu, què hi fas aquí? Carme, et presento el Miquel. Miquel, et presento la Carme. Quina casualitat. La noia del cotxe, amiga de la Neus. I el noi sense sabates, amic de l'Alfonso. Exactament. Vaja, vaja. I ara on anem? A ells els he deixat a casa la Neus. Què et sembla si tu et porto? On et porto? És molt d'hora. Sí. Per celebrar-ho, he pensat que podríem anar a ballar. T'agrada ballar? Ja ho crec. Estic parlant d'aquella mena d'amistats que reconforten l'ànim, que enriqueixen intel·lectualment, que et fan oblidar les necessitats materials i et situen en una dimensió més elevada de l'esperit. Més o menys. En fi, jo necessito els meus amics i els meus amics em necessiten a mi. L'Alfonso, per exemple, tenia una nòvia, la Neus. Tota parella té problemes i sovint vaig haver d'escoltar les seves confidències. És un animal, no té sensibilitat. 5 anys que som nòvios. Tu si fossis de mi, t'hi casaries? Jo si fos de tu? Jo si fos de tu... La veritat, no en tinc ni idea. No ho veig gaire clar, saps? Tingues en compte que amb mi no té cap detall. Em deixa i m'agafa com una sabata vella, això mateix. No pot sortir bé. Aquesta història nostra no pot sortir bé. No sé què dir. En el fons, molt en el fons, és un bon noi. Pensa tu. Digue-li que si no et tracta bé, no t'hi casaràs. No goso. És que en realitat, saps? En realitat, mai no m'ha dit que es vulgui casar amb mi. Mai. Tu, en el meu lloc, què faries amb aquesta dona? Jo callar. Primer se'm demana consell i després se'm clava una bufetada. 5 anys que vaig amb ella. No sé si val la pena. Si no ho saps, pensa-t'ho bé. Tu, de mi, la deixaries, oi? Ho faries? Jo no dic res. Jo callo i jo me'n vaig. No me'n vaig. Però, què faria jo sense ella? La necessito. L'estimo, Miquel. Estàs molt borratxo, Alfonso. Això us ho explico perquè entengueu que realment, i després del desconcert inicial,
vaig aconseguir de fer-me el meu petit món de gent, que ens estimem, que no seríem res els uns sense els altres, que ens gastem una broma passada i no importa, que ens fem la trabanqueta i no importa, que ens clavem una punyalada i no importa, perquè per damunt d'aquestes banalitats, el respecte i l'afecte triomfa sempre. Però, esclar, tot això no seria suficient si no em pogués guanyar la vida en l'ofici que he triat. Al principi em va costar sortir-me'n. Les dificultats sorgien per tot arreu, i si els amics no m'haguessin animat, ho hauria deixat córrer 100 vegades. Com anem? Sí, mira. Quina cara! Què et passa? Ja ho sé, no m'ho diguis. El Toni em va dir que havies de quedar-te 2 dies al llit i no ho has fet. I ara tens mal de cap i estàs deprimit. No tinc mal de cap. Tinc molts mal de cap. Ah, sí? I doncs? Estic deprimit, irritat, atabalat i no sé què més. N'estic tip. Sí, senyor. Això és parlar. Tens raó. Ja n'hi ha prou. Estàs tip de què? Em van dir que em pagarien avui, però no m'han pagat. No t'has de desesperar. Que no et paguen els dibuixos? Doncs te'ls pagaran. Sí, senyor, te'ls pagaran. Ara no m'atabalis. Jo puc ajudar-te en alguna cosa. Vols que vingui amb tu? Anirem a veure els senyors de la revista. T'hi acompanyaré i t'ajudaré a cobrar. Encara que no vulguin. Que no m'amoïnis, et dic. L'està molestant, senyor? Si l'està molestant, avisi, perquè no volem que ningú amoïni els nostres clients. Però què dius, animal, si és amic meu? No ho sé, no puc assegurar-ho. Vostè, si molesta, avisi'm. Però, de mica en mica, les oportunitats de feina interessant han augmentat. A vegades els clients no saben ben bé què volen, i a vegades ho saben massa. Però la qüestió és dir sempre que sí i després fer el que et dóna la gana. Els teus dibuixos ens agraden. Entens el que vull dir? Que us agraden. No solament vull dir això, sinó també i sobretot que treballaràs amb nosaltres. Al meu entendre, treballaràs amb l'agència publicitària més important de Barcelona. Queda clar, ara? Em penso que sí. Felicitats. Anem per feina. Mira aquesta foto. És l'ordinador multimaldecaps. Què et sembla? No ho sé. Per què serveix? No cal saber-ho. Jo no ho sé i és molt millor. Vol dir? Tracta'n de tu, sisplau. Vols dir? Si s'ha de fer una campanya publicitària sobre aquestes màquines, tu no creus que seria millor conèixer la seva utilitat? No, a mi em sembla que no. Decididament no. Oblida velles idees preconcebudes. Què ens interessa a nosaltres? Cal que la gent estimi aquesta màquina. Tu estimes una dona perquè la coneixes? No, l'estimes perquè l'estimes. No sé si queda clar. Molt clar. Amb els teus dibuixos cal que donis una imatge de calidesa, de sensualitat. Cal despertar el desig del comprador. Que la màquina sigui com la seva amant. No ho sé, no sé si m'explico prou bé. Però només és una màquina de metall i, per tant, francament, no pot encendre la sang com ho fa una senyora. T'equivoques. La nostra multimaldecaps ha de ser foc. Ha de ser sexe. Si no la vols fer teva, ja no ets un home. Dona. En fi, què més podria dir-vos? Doncs que, com ja podeu suposar, em quedo. Finalment, l'Alfonso s'ha casat amb la Neus i ja no viu amb nosaltres. Precisament avui penso canviar-me a la seva habitació, que és més gran i més clara. Tinc moltes ganes de veure-us. I de tota manera, sovint, enyoro Venezuela. Però la meva vida ara ja està feta aquí. Miquel? Miquel? Que pots sortir un moment? Em crida? Li presento en Zenon, que ve a viure amb nosaltres. Ara que vostè ocuparà l'habitació de l'Alfonso, en Zenon ocuparà la de vostè. És de Còrdova i ha vingut a treballar a Barcelona. Pobret, em fa una llàstima. Zenon, aquest és en Miquel, dibuixa. No entenc com ningú pot guanyar-se la vida pintant ninots. Però ja ho veu. És de Venezuela. Qui ho diria, oi? Jo sóc de Barcelona. Vaig néixer en aquesta casa i sempre he viscut aquí. El barri és bo i la casa més. És meva. Jo sóc la propietària.
Li he dit que jo sóc la propietària. ¿Cómo dice? Ja sap l'adreça? Avinguda del Desastre, d'anual número 13. Tothom diu Avinguda del Desastre, que és més curt. Per què no el deixa que s'instal·li, senyora Mercè? Els discursos vindran després. Mira, noi, t'ensenyaré jo l'habitació. Entens el català? ¿Cómo dice, hijo? Aquí no hay quien se entere de nada, ¿eh? Ai, senyora Mercè, sospito que tot el seu esforç d'eloqüència ha estat completament inútil. Bueno, no te preocupes. De modo que no entiendes nada del catalán. Como si fuera chino. No te preocupes, ya lo entenderás. Si quieres, por supuesto. ¿Tú quieres? No será muy complicado, ¿no? No, hombre. Se empieza con cualquier palabra. Por ejemplo... Digui. Digui. Por ejemplo, digui, digui. Digui, digui. Exacto. Y a partir de ahí el resto és pan comido. O gairebé, vaja. No li sembla? Ànim. Digui. Digui, digui. I ara sí, amics. Ara ens hem de dir adéu. Gràcies. Moltes gràcies una altra vegada. Però què fa? Per què se les endú? Perdoni, senyor Balat, però és que m'havia equivocat de programa. Han d'anar al programa següent. Ho sento. Ah, bé, doncs, què hi farem? A vegades ens fem més il·lusions de les que calen. Nosaltres ens n'anem. Ara ja són vostès que tenen la paraula. Diguin. Diguin.